Al llarg dels anteriors 4 sentits, hem anat veient que el vi ens parla constantment d'allò que és, dels seus orígens, dels seus creadors. El vi té una gran capacitat i un gran esperit de comunicació. Per entendre el vi, és doncs indispensable el 5è sentit, l'oïda. La nostra predisposició a escoltar, a entendre, a saber. L'oïda no ens diu res de nou sobre el vi que els altres sentits no ens hagin dit abans. Però sense l'oïda, tota la informació es perd. És evident que ens referim a l'oïda des d'un punt de vista figurat, però escoltar és obrir els ulls, el nas, la boca i sobretot el cor, per sentir, per comprendre, per interpretar tot allò que els sentits fisiològics ens transmeten. L'oïda va encara molt més enllà. Hi havia emocions, volem anar molt més enllà, perquè nosaltres escoltem el vi, però també tot el que hi ha darrere d'aquella ampolla de vi, allò que se'ns escapa, que queda a l'ombra, que se'ns fa fugisser. Havia emocions, escoltem el paisatge, la tradició, la cultura, la gent, el país. I volem compartir-ho amb vosaltres, per fer-vos partíceps d'aquestes emocions, que formen part del nostre nom i de les quals el vi és el resultat final. I volem, com no pot ser d'altra manera, escoltar el que ens vulgueu dir, ensenyar, suggerir, des de la coincidència o des de la discrepància, però sempre per comprendre una mica millor l'immens i fascinant món del vi. Amb aquest brindis, us convidem a compartir amb nosaltres experiències a l'entorn del vi. Salut!